Més de 200 cardedeuencs s'han trobat a l'entrada del poble per repintar l'estelada que l'Ajuntament va tapar just un dia abans de la festa major del municipi. Durant aquesta setmana, l'Ajuntament, governat en minoria per Convergència i Unió i el Partit Popular, ha col·locat les lletres de benvinguts a la vila de Cardedeu. Però això no ha aturat la convocatòria. La iniciativa popular ha repintat l'estelada i ha afegit el lema «Poble per la independència». Crec que és bo que hi hagin espais que siguin espais de lliure expressió dels col·lectius del poble que són més reivindicatius i que això no s'ha de perdre, que hi ha d'haver una comunicació institucional, però també ha d'haver-hi aquesta comunicació lliure de les entitats. Que és un gest molt covard i hipòcrita per part de l'Ajuntament i crec que és una iniciativa molt maca que la gent del poble s'hagi unit per fer això. És una decisió absolutament desencertada i en certa mesura el que estem fent aquí és retornar a la situació al seu origen, que és el que havia de passar, i amb una àmplia assistència popular, que és el que demostra que anàvem ben encertats. La reivindicació de la convocatòria ha estat un manifest de voluntat d'independència, però també una crítica al procediment del govern de l'Ajuntament de Cardedeu.